tarraconins actius. Tarragona, 3 d'abril de 2009. Pavelló del Serrallo. El CBT juga contra el líder, el Club de Bàsquet L'Hospitalet. El poliesportiu està de gom a gom. 13, 14, 15, 16! 16 noies molt jovenetes arriben al pavelló. Són les altres protagonistes de la nit. 21 hores i 15 minuts. El CBT guanya de 3 punts. Mentrestant, als vestidors blaus, les 16 noies ultimen els darrers preparatius. Escalfaments, molts i molts nervis, uns últims consells, uns últims retocs i teclat màgic entra en escena. Enfila't al club dels tarraconins, un món de rialles on fer nous amics. La Nina i l'Ivori ens guiaran per tots els racons de la nostra ciutat. Ens vam enterar que hi havia un càsting i després del càsting vam anar unes quantes, es van fer 2 càstings em sembla, o així, o 4, no sé. I van escollir unes quantes, ens van enviar un email amb les escollides i després ens vam reunir totes, vam començar a fer ball, vam fer una estrena i una preestrena també i a partir d'aquí ens hem anat coneixent totes, algunes ja ens coneixíem i d'altres no i a partir d'aquí hem anat fent, quedem cada dimarts per ensejar i això, anant fent i anant sortint allà on podem i passant-ho bé. Així és, les ballarines del nostre grup de dansa Teclat Màgic són les tarraconines actives d'avui. Aquestes 16 noies, d'entre 9 i 17 anys, treballen dur totes les setmanes des del passat mes de juny preparant les coreografies de les cançons del club amb l'ajuda de la Marina Alberic. Realment és bastant familiar. Ara ja al principi era tot com a més fred perquè no ens coneixíem, però ara ja superbé i hi ha molt de bon rotllo, hi ha moments de broma, moments de posar-se serios, però bé, una mica de tot. Jo crec que s'ho passen bé perquè si no, no vindrien. Enfilat al club. Oh, i tant! Benvingut, company. Ei, vinga, va, anem-hi! On? Enfilar-nos al club. Quin club? Encara no ho saps? El club dels tarraconins. Enfilem-nos-hi! Ui, ué, ué, estimo la meva ciutat. Ui, ué, enfilat al club. Ui, que us apunteu al club, que és molt divertit, i així us veureu. Ja ho veieu, Teclat Màgic, les nostres protagonistes d'avui, triomfen allà on van amb la presentació de l'Enfila't al club. I sembla ser que van donar sort al CBT, qui també va triomfar contra l'Hospitalet. Una nit rodona de bàsquet i club. Visca l'esport, visca la música, visca els tarraconins i...